El meu primer record de la Sagrada Família doncs, és que a la meva escola feien la primera comunió a la Sagrada Família a la cripta. Jo recordo, tenia 7 anys, baixar les escales helicoïdals que baixen a la cripta cantant les lletanies dels sants. Santa Maria, ora pro nobis, etc. I després, al sortir, veure aquells campanars que s'aixecaven amb el sol que els hi tocava, ja ho veieu, quin record més bonic. Tot era petitet, tot eren casetes petitones. I la plaça no era ni en sombra del que és ara. La Sagrada Família hi havia 4. I han anat pujant, no? Tot això era molt diferent del que és ara, però molt. El carrer Provença quedava tallat per una masia. Una bassa, que era una masia, i allà hi havia un bestiar i hi havia de tot. I allà jugava, com que ja no vivia ningú, jugava a la canalla, allà, tots allà dintre. Les 4 torres ja estaven construïdes, fins dalt de tot, perquè jo he pujat fins dalt de tot, de menut, una escala de cargol, que pujava fins dalt, que hi havia una petita plataforma, alguna vegada s'hi posaven els novios. Y siempre me había quedado con las ganas de hacerlo de voluntario en una jornada de las familias, una jornada de la juventud o cosas así. Y bueno, me enteré que venía el Papa y me llegó un mail de la archidiócesis y entonces dije, bueno, me apunto y tal, y bueno, y me apunté. Lo que más me emocionó para mí fue los silencios de la gente. Cómo tanta gente puede quedarse de golpe en silencio durante 5 segundos que parecen eternos. O sea, eso emociona. Soy historiador del arte, así es que sí, conozco a Gaudí bastante. La Sagrada Familia, eso, ya había estado otras veces aquí en Barcelona, nunca viviendo, pero sí que había estado visitando. Por eso, porque me encanta la fachada, porque me llama, es increíble, es único en el mundo. Quan jo tingui 25 anys, la Sagrada Família estarà acabada.